que aquest és el llibre que hi va haver-hi, que no sé si ho saps, Els biberons. Això ho van fer en Massamunt, cap a la Serra de Pàndols. Mira, i veus, i aquí està tot. En aquí som tots. Aquest és l'autèntic. Bueno, el que va sortir d'això. Seu-te aquí, podem anar parlant o el que sigui. Doncs, en Soler i Sabater va dir... Ja em va agradar a mi, dic, bueno, perquè no sabia què posar a davant, dic, aquí tenia 20 anys, jo. Sí, vostè mateix. Això m'ho va fer un... ens vam trobar i veus un noi al front. Les imatges, per tenir-ho tot bé. En Quintana. Clar, així no hi ha reflexes. Sí, no ho recordo ara, però deurien ser els anys 90 o així. Sí, medalla d'or. I aquí també tot això. I això que et deia jo que tenim. Aquesta creu. Aquesta no és una escultura feta meva, tot, i se servia en les botigues de peces d'art de Barcelona. Els escuts de Catalunya, Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Banderí que anirà a parar en el Museu d'Història de Catalunya. Tot això va quedar al pal i això va quedar d'allò, a Requena. I el meu pare va... I això que està fet a dalt ho va fer el meu pare. Tot un agost vaig estar treballant amb això, amb aquest... aquesta cosa. No, un moment. Quan em mori, no hauré fet ni la quarta part. L'ordre del dia. Sí.